Tradició, emoció, competició i festa. Tot això és Santa Cristina, una diada marcada en el calendari dels lloretencs i també dels visitants que venen a Lloret cada 24 de juliol. Enguany el temps ha acompanyat especialment al matí, radiant i calorós. Hi he estat altres vegades, m'agrada molt, per això hi he tornat. Ara he vist en el llibre de l'obreria, que fa 12 anys que hi vaig ser també, el 2006, ja feia una bona temporada que no hi venia, però és un lloc que em porta molt bons records perquè, a més, aquí l'any 1980, amb aquesta senyora que està asseguda aquí, ens vàrem conèixer aquí i després ens vàrem casar. Per tant, doncs, és un lloc d'un record molt especial i molt entranyable. Contents d'estar a Santa Cristina, contents que hi sigueu, seguint el minut a minut i feliços de tenir un dia tan espectacular com el que tenim. Entre aplaudiments van tocar la sorra les embarcacions que van guanyar la regata masculina i femenina del Samorra Morra. Doncs bé, tots supercontents, hem guanyat el femení i aquí disfrutant de l'estofat ara que ens ha fet l'obreria. Aquest any ha sigut molt difícil perquè hi havia molt mala mar, molta onada, un vent de garbí molt fort, però al final s'ha pogut lluitar bé i per sort nosaltres amb esforç i patint hem aconseguit la victòria. La processó ha estat especialment emotiva i concorreguda entre grans i petits, amb l'arribada a la platja i l'ascens fins a l'ermita de Santa Cristina. A dalt, la comitiva va ser rebuda amb un castell, amb un pilar de 4. Per nosaltres és un tema festiu, els castells estan molt relacionats a Vilafranca amb el que és la festa major i aleshores per nosaltres té molt de sentit, no? Venir aquí, ells doncs, venen amb mi, la colla fas molts lligams, som amics, venen a la festa que jo he viscut des de petit, evidentment jo amb la meva passió, com ells transmeten els castells, doncs els hi he transmès aquí i els hi agrada venir, doncs és una cosa més de la forma que ho celebrem nosaltres, que és fent castells. Tothom esperava l'estofat multitudinari que portava fent xup-xup des de les 6 del matí a la plaça del Pi. Bueno, és un procediment una miqueta, no és únicament d'avui al dematí, avui diguéssim és el toc final, és la cocció. Hi ha uns dies d'antelació que és tota la fritura de la carn, tallar patata, tallar pastanaga, tallar ceba... 250 quilos de carn, uns 150 quilos de patates i entre cebes i tomàquets uns 100 quilos més. Vivim des de les 7 del matí que ens aixequem, que ens vestim, que ens posem el barret i el mocador de Santa Cristina i fins a les 12 de la nit. El ball de plaça a la tarda no hi podem faltar, la crítica en els vestits també, perquè n'hi han de més macos, n'hi han de més lletjos, però avui llueix tothom. A la tarda, la pluja va obligar a posposar una estona l'esperat ball de plaça. Les obreres i balladors van oferir, però, una gran edició de la dansa de ses almorratxes amb 11 voltes, tot un rècord del Toquen a córrer. Entre les moltes persones que seguien el ritme a la plaça de la Vila hi havia Roger Torrent. El president del Parlament ha estat el convidat d'honor al ball de plaça lloretenc.